Hola, tinc deficiència d'hormona GH i consisteix en que l'hormona que està dins de la hipòfisi no segrega la suficient quantitat com perquè l'organisme pugui créixer. Tengo una enfermedad neuromuscular, la patología se llama fascio escapulohumeral, que consiste en un debilitamiento progresivo. Jo sóc afectada de sensibilitat química múltiple i en conseqüència hiperreactivitat bronquial per inhalació de productes químics. Doncs són alguns dels milers de catalans que pateixen una malaltia minoritària i que sovint han de passar un calvari de 10 anys de metge en metge abans de rebre un diagnòstic clar. Reclamen més recursos perquè s'investiguin les seves malalties que sovint no interessen a la indústria farmacèutica. Avui el col·lectiu ha celebrat el primer Dia Mundial de les Malalties Rares. L'enlairament d'aquests globus ha simbolitzat l'esperança per fer front a la desconeixença social vers les patologies rares. La informació sobre aquestes malalties és escassa i la recerca insuficient. Diferents col·lectius catalans han reclamat avui més ajudes en recerca científica. Es reconeixi oficialment llistes d'espera al clínic de 2 anys i de 3 i que al final hem d'acabar amb metges privats. Les persones quan reben aquest diagnòstic escolten un nom que per primera vegada el senten, que amb molta dificultat el poden pronunciar i això provoca un aïllament molt important quan més necessiten del grup social. Actualment hi ha 7.000 malalties catalogades com a minoritàries. El ventall és tan nombrós que només a Catalunya estan afectades gairebé 400.000 persones. Un dels propòsits és ara apostar per la detecció precoç, un dels punts forts tractats a la jornada que la Vall d'Hebron ha dedicat avui a aquestes malalties. La Pilar pateix neurofibromatosis, un trastorn genètic del sistema nerviós que propicia el creixement de tumors no cancerígens als nervis. És una de les malalties catalogades com a rares, que afecta 2.000 persones a Catalunya. La gravetat varia en cada cas, ja que pot provocar la invalidesa i fins i tot la mort. Els símptomes de la Pilar són molt menys agressius, amb bonys i berrugues escampats per tot el cos, que no li provoquen dolor físic. Em trobo bé, jo treballo tot el dia, treballo cada dia, treballant a l'Agència de Salut Pública, porto 31 anys treballant, treballo de cara al públic, a mi m'ha ajudat moltíssim treballar de cara al públic i amb nens, que els nens a vegades són molt duros, perquè em pregunten directament a la cara què et passa. La Pilar és presidenta de l'Associació de Neurofibromatosis de Catalunya, una entitat que dona suport als afectats i familiars d'aquesta estranya malaltia que per ara no té cura.